Estem al Teatre Coliseum, celebrant el programa de Nadal, però veieu que és l'escenari de Carlos Latre, perquè aquí tens, Carlos, el teu espectacle One Man Show, i ara estàvem comentant en temps de la publicitat que ets un boig del ritme, i el teu espectacle té molt de ritme. Quants personatges arribes a fer? Gairebé un centenar. Amb un parell d'hores, una hora... Una hora trenta i pico. Una hora trenta poc. Sí. Un centenari. Com vas canviant d'un a l'altre? Com aconsegueixes aquesta rapidesa mental? Perquè per mi és molt, molt important que el públic tingui la sensació de que passen moltes coses. Al final és un one-man show, no? El terme és molt americà, però és el que vull mostrar al públic, no? Que és un programa, és un espectacle amb molt de ritme, amb molts personatges, amb cant, amb ball, multidisciplinar, no? I molt divertit, sobretot. Molt divertit, tu sol a l'escenari, sí, i l'omples. Explica'm això, una persona sola, com tens aquella capacitat per omplir un escenari tan gran com és aquest, Carles? Doncs la corporalitat és importantíssima, no? Abans ho comentàvem, no? Una de les la primera persona que jo vaig veure al teatre que omplia l'escenari va ser el Pepe Rubianes. Que l'imites, i molt bé, i és un dels grans moments. Lo imito, nena, porque además hablamos de toda la gente, lo maravillosa que está Barcelona, lo maravilloso que es bajar por las Ramblas, que te sientes tranquilo, seguro, que vienen los chavales a querer bailar sardanas contigo, sobre todo si llevas un Rolex, nene, que venga para arriba, venga para abajo el brazo. Maravilloso, coño. Es... Però escolta, dius, imites a Pepe Rubianes, que sí, dius que és una de les persones... Complia amb els gestos. Que omplia, efectivament, a l'escenari. Hey. Però hi ha altres imitacions glorioses. Julio Iglesias, per exemple. Julio es muy querida porque además en Barcelona es una tierra que quiero muchísimo, que he estado aquí tantos conciertos, tantas noches, ¿verdad? Querida Elena, que muy probablemente que todos ellos sean hijos míos. Escolta, i ells, els imitats... Quantes vegades t'han vingut a veure i després t'han dit com han rebut la imitació? No sé si has tingut algun... El Julio mateix, jo tinc molt bona relació amb el Julio Iglesias, sí? I hem parlat de... Us coneixeu de fa molts anys? Ens coneixem des de fa anys. Jo vaig conèixer primer l'Enrique, vaig conèixer primer el Julio, el seu fill, i després vaig, finalment vaig parlar amb ell, i com va i em va ajudar moltíssim. Com va ser aquesta conversa? A veure, doncs, el dia que coneixes a Julio Iglesias. El dia que coneixo a Julio Iglesias, quan em coneix, em diu, hombre, Carlitos, com estàs, Carlitos? I a més diu, estoy encantado de conocerte, i diu, que sepáis todos los que estábamos allá, este cabrón canta mejor que yo. Bueno, es que com canta Carlos Latre, perdona, però és que té raó, Julio Iglesias. Escolta, i en aquella primera conversa, ell encantat, esclar, que li fessis el personatge. Estava encantat de la vida. Després vam tenir l'oportunitat, quan jo vaig treballar... Perquè això va ser a Madrid, això on estava? Això va ser, no, va ser a Cambrils. A Cambrils, a Julio Iglesias. Sí, sí, vam estar... I com és que estava a Cambrils? Perquè actuava allà. El festival de l'estiu de Cambrils. Ah, que bo. I després, quan a mi em fitxa la CBS, que vaig estar a Los Angeles treballant allà, sí, amb el James Corden, a la primera persona que vaig trucar quan vaig arribar a Amèrica va ser el Julio, que em va brindar tota la seva ajuda, tots els seus contactes i tota la seva amistat. Que és un bé. Tipus molt generós, generós. Molt generós. Escolta, i t'has trobat alguna vegada que algú, quan sap que Carlos Latre el vol imitar, que hagi arrufat el nas, que alguna incomoditat... És a dir, has tingut algun problema, allò que moltes vegades parlem, de fins a on es pot fer humor, i fins a on es podem imitar, i algú que li hagi sentat malament? O la gent s'ho pren bé? La gent, mira, fins i tot s'ho pren com un elogi. La gent ve a veure's, no? Per exemple, el Xavier Trias ha vingut moltes vegades, no? I sempre que s'ha vist ha dit bravo, no? O el president Mas venia moltíssim. A l'anterior show venia, sempre agafava tots els seus amics i venia a veure el show, no? Què és un personatge que costi d'imitar? Perquè ara vas dir, Trias és molt... Tinc la sensació que és més fàcil d'imitar. És fàcil d'imitar, sí. Perquè té uns trets molt característics amb el tema de la R, no? Però... Sí. Mas, o altra gent, et costen més... I què és? Mas el que té és que és una persona que parla més apretat, oi? Té aquesta mandíbula molt exagerada i llavors aquest gest de boca exagerat i sempre diu allò de exacte. Després hi ha personatges que són... Són molt rics, el president Pujol. Això que s'estirava, que deia que si naps, que si cols, que si... Ah! Era molt més fàcil, no? Voleu fer el favor de callar? Això no toca ara, eh?
Tenies més coses, no? Com, Carles, és que és meravellós. Com et prepares aquests personatges? T'has passat vídeos, sí, els has estat escoltant, has intentat trobar aquella manera i després la dificultat de passar d'una a l'altra. És que em sembla molt complicat mantenir aquest ritme, tornant al tema del ritme que comentaves abans. El tema és que els personatges han d'estar completament assimilats, ficats al meu cervell, amb tota la seva extensió. Sí, amb la qual jo sempre dic que el meu cap és com una... Uns calaixets, té molts calaixets. Sí, com una gramola, te'n recordes que tu tries la pista i llavors puc anar d'una a l'altra sense cap problema, no em costa gens. O sigui que hi ha un moment que estàs mirant aquell personatge, que estàs veient aquelles imatges, aquell vídeo, i dius, ara ja sé, el tret característic d'aquest, ara això ho he d'explotar. Hi ha una qüestió molt de memòria i d'observació, per exemple, quan jo estic fent el Rajoy, pues, oye, yo tengo que acordarme de los gestos que hace, de todas y cada una de las... y también del alcalde y de los vecinos y de las frases míticas que él dice. A veure, en el teu espectacle hi ha un moment que un dels personatges més emblemàtics i més coneguts té una trucada, perquè ara estem molt pendents del preu de la llum. Sí. Hi ha molta preocupació, després vindrà Santiago Niño Becerra i Antonio Turiel, que són els nostres experts de capçalera en aquests temes, però sí que tu mantens una conversa que ens agradaria també que la poguessis reproduir aquí, davant del nostre públic. Amb el gran Gila. Home, amb el gran Gila. Amb el gran Gila, no? Necessites un telèfon, per exemple? Podríem tenir un telèfon per deixar-li de en el Carles, sisplau. Perquè, el que fa el Gila és trucar... On tenim el telèfon? El teniu per aquí? Si no, mira, mentrestant, mentre aconseguim el telèfon, que l'anem a buscar, tenim a la Sara i a la Míriam, perquè el públic també et volia demanar algunes imitacions. A veure. No sé si algú... Però, a veure, no sé si algú té gana... Et sou fans del Latre, no? Home, Carles, ja ho heu vist. Algú vol fer alguna petició? Mira, a més, bueno, perdó, aquest senyor... A veure. Com es diu vostè? Joan. Joan. De cognom? És que té cara de Botella. Joan! Ai, sí, se sent és el pare de l'Enric Botella. És el pare de l'Enric Botella? Sí. Home! Un aplaudiment pel pare de l'Enric Botella. Que l'hem ensenyat... És que... Amb la cara paga, ja l'hem vist, eh? Quin és el teu personatge que t'agradaria que pogués imitar, Carles Latre? Hòstia. A veure, t'estic posant en una pura. I la mama? El Messi. Messi? Home. Messi, home, és any de Messi. Ai, moltes gràcies. Ai, mira. Doncs mira, el Messi, l'última cosa que hem incorporat... Bueno, sin duda, l'última cosa que incorporamos en la imitación es... Que miràs, bobo, que miràs, bobo. Date pa allà, bobo. Aquesta és l'altra. Aquesta és l'altra, perquè és que en l'espectacle jugues també amb temes d'actualitat que els coles en el guió. Perquè el dia que et vaig venir a veure jo, va passar això del Messi, o feia dos dies que havia passat, i ja ho vas colar. Parlo del Messi. Pedro Sánchez, por ejemplo, ¿no? Desde... Lo sé, soy guapísimo, ¿verdad? Pedro Sánchez, que avui va veure Serrat, que després parlem de Serrat. Ah, sí? Sí, avui va veure Serrat. Que jo no puc... Que tu no has pogut anar perquè estàs aquí, clar. I ets molt amic d'ell, ets molt amic d'ell. Sí, som bons amics i la veritat és que soc dels pocs que m'ho he perdut, però bueno. Però bueno, l'has vist en altres ocasions. L'he vist moltes vegades. Però aquesta era molt especial, però estic aquí. A veure, estem aquí... Que, per cert, ja ho heu dit, no?, que a tot el públic avui té un 2x1 per venir a veure el... 2x1, sí. El One Man Show. Mira que contents estan, i tant que ho hem dit. Felicita pel Nadal, pel Tot es mou, pel centenari del Coliseum. Per totes aquestes celebracions, que avui també volem celebrar-ho amb Gila. Ho volem celebrar, ja tenim el telèfon. És que, clar, anar a buscar el telèfon aquest no era fàcil. ¿Sabes lo que pasa? Que tengo que hacer una llamada aquí. A ver si me lo cogen. A veure. Dice, sí, es el enemigo. Sí, que se ponga. ¿Es usted el enemigo? Sí, el de la hidroeléctrica. ¿Esto de la luz lo van a hacer durar mucho? No, ¿sabes lo que pasa? Que la gente se está dejando de morir. Sí, porque dicen que lo de la luz al final del túnel está saliendo por un pico. Ya, pero es que lo están cambiando todo. Mire, Luz Casal se ha cambiado el nombre. Ahora se llama Panel Solar Casal. Bueno, era... Bueno, que no vayan por ahí. Yo digo, que no vayan por ahí, que soy Gila, no Gilapollas. Venga. Que usted lo sangre bien. Adiós, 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 adiós. ¡Gracias! A veure, que la Míriam té més persones del públic que volen demanar peticions aquí. Abans ens hem trobat amb el pare del Botella, aquí ens hem trobat una parella que ve de Barcelona, però
D'on sou, César? Som del teu poble, de Mequinensa. Som de Mequinensa. Oi, de Mequinensa. Els de Mequinensa, molt bé. Escolteu una cosa. De fet, som els padrins suplents de la padrins suplents, vaja, a la vida. Els padrins no poden vindre, venim nosaltres. Exacte. Escolta'm, César, abans em deies que volies que el Carlos Latre fes un cuiner. Ah, sí? El Ferran Adrià. Ferran Adrià. El Ferran. Gran imitació. Va, va. Bueno, nosaltres, bueno, lo que de faig... No. No, és molt important des de fa any el que veig al Bulli, bueno, amb el Llule, la creativitat, la innovació, Nosaltres el que diem sempre de la gastronomia, el més important de la gastronomia és que se t'entienda. Ai...